Trobar un fet diferencial del nostre batxillerat és una mica complicat i més jo crec en un món globalitzat com el nostre, però si haguéssim de destacar alguna cosa, jo destacaria l'acompanyament personal que fem de l'alumnat. Tant des de tutoria com també acompanyats des de la resta del professorat, doncs anem seguint el procés d'aprenentatge dels alumnes. Estem pendents del seu rendiment acadèmic, de les seues inquietuds, de les dificultats que ells se van trobant en aquest camí, que per ells també és nou, dels problemes personals que poden tindre, és una etapa difícil, i també intentem sobretot que arribin a assolir cadascú l'objectiu que es proposa. Per nosaltres l'alumne és el centre de la nostra atenció i el que intentem des de tutoria és vetllar perquè aconsegueixin ser persones autònomes, persones responsables, que siguin autoexigents, que tinguin també una curiositat intel·lectual, en definitiva, que arribin al final d'aquest camí amb el major èxit possible. El meu treball de recerca va sobre una proposta d'un programa de gestió d'emocions a l'educació primària. Pel que fa als treballs de recerca, podríem dir que aquest acompanyament que fem des de tutoria és extrapolable també al treball de recerca. El treball de recerca des de l'inici ens el vam prendre molt seriosament, és una tasca que hem procurat dur a terme amb molta seriositat perquè també confiem en els nostres alumnes i en el seu potencial com a possibles futurs investigadors. Llavors comencem a primer de batxillerat, dediquem moltes sessions de tutoria a això. Per exemple, els ensenyem què és investigar, intentem motivar-los en la investigació, els anem orientant sobre quins passos s'han de seguir i això que comencem des de la tutoria primer, després és un procés que segueix el tutor de recerca que s'assigna a cada alumne fins a l'estadi final, i l'estadi final és quan fa l'exposició oral de resultats. A continuació us passaré a explicar en com va consistir el meu treball de camp. Pensem que és una feina que ens ha donat bons resultats i a la vista està que durant aquests anys hem guanyat diversos premis i distincions.